Ciutadans de Catalunya. Ja som aquí. Al llarg de la nostra història mil·lenària hem demostrat que contra la força de la nostra unió no hi ha hagut mai cap imperi ni cap govern que hagi aconseguit exterminar la nostra identitat, la nostra cultura, el nostre sentiment de país. L'hora ja ha arribat i tots junts ho podem fer. Visca Catalunya lliure! Visca! Confieu en nosaltres! Ara, ja.